Hola, què tal? Avui tenim la Amazfit Band 5. És una pulsera d'activitat que fa les delícies de nens i de nenes i que s'assembla molt a una de les pulseres d'activitat més famoses del món, la Xiaomi Mi Band 5. S'assembla tant que són pràcticament calcades. El que passa és que la Amazfit Band 5 té dues funcions que la Xiaomi no té. I aquí és on te les explicarem. No només això, sinó totes les coses que se'ns puguin acudir sobre aquesta pulsera. Som-hi, que comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ets subscriptor del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, què esperes? Va, anem amb la primera pregunta. Està ben dissenyada? Doncs sí, bé, ni ben dissenyada ni mal dissenyada. Té el disseny de les típiques pulseres d'activitat, aquelles pulseres que són una corretja amb una capsuleta, que és la unitat central, que és el que poses, el que treus per canviar-te la corretja, perquè en moltes d'elles et pots canviar la corretja en temps de recanvis i tal. El que passa és que aquesta té una novetat, té una cosa que és un avantatge, que no cal treure la càpsula de la corretja per posar-la a carregar, i això està molt bé. I per aquí sota, doncs, el sensor de freqüència cardíaca, etc. I anem per feina. Següent pregunta. En què es diferencia de la Xiaomi Mi Band 5? Doncs en dues coses, bàsicament. A part d'uns lleugers detallets físics i estètics que pràcticament ni es noten, o sigui, la rodoneta del botó, la pantalla potser és, jo què sé, mig mil·límetre més ampla, però en el fons el panell, la pantalla és la mateixa. És que Amazfit pertany a una empresa que es diu Huami, i Huami, jo soy la Huami, és una empresa de l'ecosistema Xiaomi, és a dir, que no pertany a Xiaomi, però Xiaomi sí que li transfereix molta tecnologia i li dona molts consells per prosperar. I les dues diferències que té en termes de funcions i característiques, en primer lloc, que és compatible amb Alexa, l'assistent de veu d'Amazon, i després que medeix la saturació d'oxigen en sang. Per tota la resta, són iguals, i de preu més o menys el mateix. Ara explicarem la primera d'aquestes dues característiques que té i que l'altra no té, que és Alexa. Següent pregunta. Què tal funciona Alexa? Doncs fatal! Funciona com el cul! En primer lloc, perquè quan et compres la pulsera ni tan sols t'apareix Alexa. Has de ser tu prou intel·ligent com per anar a l'aplicació, trobar la manera d'afegir el compte d'Amazon /Alexa a la teva aplicació, i un cop connectats els comptes d'Amazfit i d'Alexa i d'Amazon, aleshores t'apareixerà aquí el servei d'Alexa. Molt bé, hem arribat aquí, perfecte, si tot s'acabés aquí, tot fantàstic, però és que aleshores vas, li dones a Alexa que el que has de fer és lliscar cap a un costat i et diu, momento, ¿cuántos son 25 por 14? Et diu un momento i et diu, el servidor està ocupado, inténtelo más tarde. I li preguntis el que li preguntis, perquè clar, Alexa el català no l'entén, no li pots preguntar en català. Però abans li preguntes en castellà, que el castellà sí que l'entén, i et diu, el servidor està ocupado, inténtelo más tarde. Doncs has de ser supertraductor i superintel·ligent per esbrinar que el servidor está ocupado, inténtelo más tarde, equival a no entiendo un pijo de lo que estàs diciendo, perquè Alexa en aquesta pulsera, de moment i fins que no apareixi una actualització, només entén l'anglès. What's the weather like in Barcelona? I et dona una descripció del temps, la temperatura i una previsió de temperatures pels propers dies. Però clar, et dona la temperatura en graus Fahrenheit. No li pots demanar la temperatura en graus centígrads perquè passarà de tu totalment. I a més, tampoc és compatible amb els aparells que hi hagi connectats a la casa i que estiguin sincronitzats amb Alexa. O sigui que tu no li pots dir, ei, encén el llum del menjador. No. Encara que sigui compatible amb Alexa i el tinguis connectat, no ho farà. I a més, tampoc s'activa quan li dius Alexa. O sigui, allò que li dius als altaveus, Alexa, haz esto, haz lo otro. No, en aquest cas no ho fa, només s'activa quan llisques cap a un costat i llavors sí que es posa a escoltar-te. I no et parla, només t'escriu, perquè aquesta pulsera no té altaveu. O sigui que ara per ara Alexa és com si no ho tingués. Següent pregunta, quines utilitats té? Home, doncs en té unes quantes. A banda d'Alexa, doncs té, jo què sé, l'estat d'exercici, d'activitat, amb les passes i les calories que cremes, els PAI. Els PAI són una puntuació que et dona Amazfit, és una cosa exclusiva d'Amazfit, que com més activitat física facis i més exercici i més regularment ho facis, més punts et donarà. És una manera de motivar-te, vaja. Després tenim el ritme cardíac, la medició de l'oxigen en sang, les notificacions, que aquí pots rebre tota mena de notificacions de totes les aplicacions del teu telèfon, però només les pots llegir i
esborrar, no pots fer res amb elles, no les pots respondre ni res més. Després tenim un mesurador de l'estrès, perquè quan tu et notis nerviós o nerviosa diguis, ui, a veure com estic. I la següent utilitat és la de respiració, exercicis de respiració, perquè si estàs molt estressat o estressada, t'emborratxis d'oxigen, t'hiperventilis i aleshores et relaxis i et calmis una mica, que la vida són 2 dies i no val la pena posar-se nerviós. Després tenim la utilitat d'eventos o recordatoris, que això et permet doncs, dir-li que a una hora concreta d'un dia concret et recordi que facis això o allò. Però quina és la manera d'introduir aquesta informació de recordatoris perquè tal dia t'avisi o no t'avisi? Doncs és a través d'Alexa. I si és a través d'Alexa, hauràs de tenir un bon nivell d'anglès per dir-li que et recordi que truquis al teu amic Antonio tal dia a tal hora. Perquè si no, en castellà o en català, que si quieres arròs catalina. O if you want rice catalina, perquè és en anglès. Després tenim la informació del temps, que aquí sí que te la dona en graus centígrads, fins i tot et diu la humitat relativa, et diu la força del vent, et diu l'índex de radiació solar i et dona una mena d'informació dels propers dies sobre la meteorologia, però alerta perquè has de tenir la pulsera sincronitzada, perquè si no la vas sincronitzant cada X dies, com que la sincronització és manual, que no sincronitza automàticament amb el telèfon, anirà perdent els dies de previsió, a menys que tu vagis renovant aquesta sincronització. I això com es fa? Doncs és molt fàcil, només has d'obrir l'aplicació en el mòbil. Quan hagis obert l'aplicació ZEP, que es diu l'aplicació ZEP en el mòbil, es posarà a sincronitzar automàticament. Però si no l'obres, no ho farà. Després tenim, evidentment, els entrenamientos, que tens fins a 11 esports diferents o 11 activitats diferents, que són correr al aire libre, cinta de correr, ciclismo, ciclismo en interior, caminar, elíptica, màquina de remo, yoga, saltar a la cuerda, que això és una cosa que els agrada molt als xinos. Tots els rellotges xinesos, o gairebé tots, tenen aquesta activitat. Natación en piscina i ejercicio, que ejercicio és otros. I aquí et mesura el pols, et mesura les calories, una mica, però de manera indefinida, sense apuntar a cap esport concret. I ja per últim tenim unes utilitats que són més de servei, com, ara després entrarem en algunes d'elles, alarma, cámara, música, cronòmetro, temporizador, encontrar teléfono, silenciar, reloj mundial, una pila de coses. O sigui que, com veus, és una pulsera força completeta. Va, passem a la següent pregunta. És precís el pulsòmetre? Doncs no puc dir que no ho sigui, perquè la veritat és que estic molt sorprès amb com funciona el pulsòmetre, el sensor de freqüència cardíaca de l'Amazfit Band 5. I és que ho he provat amb un tensiòmetre pulsòmetre, la diferència no és tanta com per poder dir, mira, és que es torna boig, no em serveix per res. No, em funciona bastant bé i a més també té una altra funció. Següent pregunta, medeix l'oxigen en sang? Sí, com hem dit abans, medeix l'oxigen en sang i aquí pots veure que també el mesura força bé. Només és una medició manual, és a dir, tu no pots dir-li que et mesuri l'oxigen en sang cada X hores al dia, allò que les persones que tinguin un problema respiratori o pulmonar no t'anirà monitoritzant automàticament, sinó que t'hauràs de recordar tu d'anar-te fent medicions cada X hores o cada X minuts o quan sigui. Següent pregunta, té GPS? A veure, aquí la resposta és que no, però agafa la informació del GPS del telèfon. I aquí la veritat és que no em refiaria gaire del GPS d'aquesta pulsera o de la manera de fer servir el GPS del telèfon, perquè de tant en tant es desconnecta, no funciona, de fet vas a córrer i no et mesura el recorregut com te l'hauria de mesurar, potser t'agafa algun punt aïllat, tot i que li has de dir a l'aplicació del telèfon que quan estigui en segon pla no es tanqui, que no optimitza la bateria, que totes aquestes coses de seguretat perquè pugui mantenir la connexió permanent amb la pulsera, tot i això, i a vegades que perd la connexió amb el mòbil, acabes l'activitat, acabes l'exercici, vas a mirar el mapa i què tenim? Doncs tenim que has fet una distància que tampoc s'ajusta a la que has fet realment i que a més no et pinta el recorregut en el mapa. Doncs llavors per què ho volem? És una pena. Següent pregunta, quan dura la bateria? Doncs segons el fabricant, la bateria et dura uns 14 dies, però jo no seria tan agosarat. Jo crec que per l'experiència que he tingut jo et dura uns 10 o 12 dies, que tampoc està malament. Hi ha altres rellotges que la bateria, jo què sé, igual et dura 2 o 3 dies. Doncs si aquesta pulsera et dura 10 o 12 dies, doncs escolta, ja està més que bé. Següent pregunta, quan triga a carregar? Doncs la durada de càrrega és aproximadament d'1 hora i mitja. Però clar, jo ja estic una mica fins als nassos de que cada vegada que tinc un dispositiu nou, que cada vegada que em compro, jo què sé, una pulsera d'activitat, un rellotge intel·ligent, fins i tot un telèfon mòbil, d'una marca, d'una altra marca, cadascú aquí té el seu carregador particular
propi, diferent i fins i tot és incompatible amb els rellotges de la mateixa marca. Però què és aquesta merda? Ara m'ha vingut aquesta pulsera amb un carregador que no s'assembla en res a tota la resta. Home, ja està bé, una mica d'unitat, una mica de quòrum. Aneu a fer la conferència mundial de carregadors de mòbils i de rellotges i poseu-vos tots d'acord. Hombre, amb els mòbils sembla que ja ho tenen bastant apamat, que ja tenen el USB tipus C, que és l'estàndard per tothom, home, molt bé, Però amb els rellotges, escolta, és que no hi ha manera. Cadascú aquí té el seu rellotge, que si con pins, que si con magnético, que si d'inducció. Home, que n'hi ha un que és una pinça, n'hi ha un altre que és una cosa que es fot per darrere. Home, prou ja! Següent pregunta, i aquesta és molt pràctica. Té disparador remot de fotos? Doncs sí, com hem dit abans, sí que el té, i a més, és un disparador remot dels seriosos. No és d'aquelles aberracions que fan que hagis de sacsejar el rellotge, com en alguns casos de rellotges xinesos barats que has de fer això. No, en aquest cas, et surt a la pantalla el botonet, el disparador, et diu obre l'aplicació de càmera del teu telèfon, que de fet has d'anar a l'aplicació original de càmera del teu telèfon, perquè n'hi ha d'altres que fins i tot has de fer servir l'aplicació pròpia, que a més fa unes fotos més dolentes que les del teu telèfon. Doncs aquí no, aquí obres l'aplicació de càmera, te'n vas aquí uns metres separat i amb el rellotge, clac, i si no vols, doncs te l'amagues darrere l'esquena i li fas clac, i li fas la foto. Molt bé, I últimament m'han fet una pregunta pràctica que aquí també m'agradaria respondre. Té cronòmetre i temporitzador? Sí, la resposta és sí, també com he dit abans, però atenció, perquè una de les coses que més demanen els que volen fer servir el cronòmetre és que et pugui marcar les voltes, el temps parcial. Tu li dones a un botonet mentre està corrent el temps, clic, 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 i vas fent temps parcials. Perquè, per exemple, si estàs cronometrant una cursa entre un grup de persones i tu estàs a la meta, vas fent clic, clic, clic cada vegada que entra un i així pots veure quins són els temps que han fet tots. Això és molt pràctic i això la Amazfit Band 5 ho té. Següent pregunta, puc personalitzar les esferes? Sí, sí que pots. No només les que ja tens, sinó que després a l'aplicació del mòbil ja tens una sèrie d'esferes que pots escollir, en tens aproximadament un centenar marcades temàticament. I passem a la següent pregunta. Puc posar-li una foto meva com a fons de pantalla? Doncs sí, també pots fer-ho. De fet, és en el mateix apartat de les esferes, pots anar a una categoria d'esferes que es diu Photo Watch Face, que no és que siguin unes esferes amb unes fotos molt boniques i tu te les passes al rellotge, no. I tu agafes, personalitzes l'esfera amb la teva foto o una que ja tinguis a la teva galeria, la recol·loques, sincronitzes aplicació i pulsera i ja tens la teva foto allà de fons de pantalla d'esfera. Següent pregunta, li puc passar música i fotos? Clar, com que li poses una foto teva de fons d'esfera, igual és que li pots posar una galeria. No es poden passar fotos a la pulsera i tampoc se li poden passar cançons en MP3. Hi ha alguns rellotges i pulseres que sí que li pots posar les teves cançons per connectar-li uns auriculars i anar escoltant directament del teu aparell del canell. Però no, en aquest cas no se li poden ni connectar auriculars, ni passar-li música, ni res. L'únic que té és un controlador de reproducció de la música que tens en el telèfon sonant. I anem acabant. Penúltima pregunta. És resistent a l'aigua? Clar que és resistent a l'aigua. Clar que és resistent a la dutxa, és resistent a nedar en piscina, és resistent a que et rentis les mans, però no és resistent a que et submergeixis. Té la típica resistència de 5 atmosferes que et permet fer de tot excepte submarinisme i esports aquàtics de velocitat. I última pregunta. Quant costa? Doncs el preu oscil·la entre els 40 als 45 euros, depèn d'on el compris. Jo me'l vaig comprar a AliExpress, però també està a Amazon, també està a la botiga d'Amazfit, que segurament a les botigues oficials és més car. Pots escollir. Les pulseres d'activitat són un producte que es ven a molts i molts llocs, per tant, tu mateix tria, remena i ja trobaràs. Apa-li, fins aquí el vídeo. Ens veiem en el proper. Gràcies, adeu!